75 falles infantils lluïen este matí perfectes a l'espera de l'arribada del jurat. A les 8 del matí els més lentos acabaven de posar els últims detalls. Totes pretenen posar-li un toc d'originalitat que les diferencie de les altres. Així, a la del carrer Bisbe Amigó, enguany per fer les figures que participen d'un viatge màgic, no s'han utilitzat moles i s'han fet a mà. La falla infantil dels carrers Arxiduc Carles Xiva sembla feta en l'aire, i és que es tracta de donar forma a la idea de jugar en un joc ple de planetes on els menuts busquen noves il·lusions. L'artista Francesc López li ha afegit a més efectes especials. A la del carrer Sueca, Literato Azorín, l'espera del jurat era tranquil·la. Per als fallers, el mal moment se'l passaran esta vesprada. I cada un qualifica una part de la falla perquè tenen moltes facetes. Pues és la composició, és el colorit, és les dimensions, és el modelat. Nerviosos hi fiquem després, quan estem esperant el veredicte, allà a les 6 de la vesprà. Els ninots representen tot allò que els xiquets desitgen en una nit màgica, una nit de Reis d'Orient. L'artista Manuel Blanco no ha dubtat a fer volar un dels ninots que han participat en esta iniciativa. És una forma d'unir l'arte sacro de los pintores con el arte de los artistas falleros. ¿Pero se van a cremar o no? Estos cuadros se van a quemar. Tot està preparat. A les 6 de la vesprada, el jurat farà pública la seva decisió. Ja és tradicional el dia 15 de març, dia de la planta. El centre de València ha quedat completament tallat al trànsit. La policia local ha posat les tanques que impedeixen passar i el centre de la ciutat l'han guanyat els vianants. En un principi, la desorientació dels conductors ha provocat embussos que la policia s'ha encarregat de dispersar. A partir d'avui, fins a les 4 de la matinada del dia 20, una vegada replegades les cendres de les falles, tota la zona compresa entre les grans vies i el riu queda prohibida la circulació, excepte autobusos, taxis, urgències, residents i servicis. Però són xicotetes molèsties que compensen a l'alegria que produeix i al benestar que produeix aquestes festes. Pues está bastante bien porque es necesario que se pueda ver las fallas con mejor, no sé, con más claridad. Y es preciso que n'hi hagi lío y se té que millorar todo lo posible. Pues ahora tenemos un par en el hospital y volvemos cheques para medicina, no pueden pasar y estem... No, es molt bonico, però València es massa gran per aquestes coses ja. L'Ajuntament recomana caminar i utilitzar el transport públic. Tenim 300 tramos de carrers tallats en la ciutat, pues efectivament dificulta sobremanera la circulació en la ciutat. Per tant, insistisc, transport públic, deixar el vehicle privat en casa i en la millor possible i en l'horatge tan bo que estem tinguent, caminar, que és bonico, i en València la tenim preciosa en aquestes fetges, en les falles, en les mascletades, en els espectacles contínuament. Per tant, jo crec que l'ideal és que la gent caminem, que pateixem la ciutat, que és el bonico i és el millor per tot, per la circulació, etc. L'Ajuntament ha habilitat aparcaments per a deixar el cotxe a l'Avinguda Aragó, la pista de Silla, Germans Maristes i el polígon de Campanar. La ciutat de València rep milers de visitants durant la setmana de falles. Des d'avui, dia oficial de la planta, fins al pròxim dia 19, dia de Sant Josep, els transports públics incrementaran els seus servicis. Els ferrocarrils de la Generalitat Valenciana i el Metro de València estaran les 24 hores en funcionament i incrementen la freqüència de forma notable. D'esta manera, per les línies 1 i 2 passen trens cada 3 minuts, mentre que per la línia 4 ho faran amb una freqüència de menys de 5 minuts i la línia 3 cada 7 minuts. A més, els ferrocarrils de la Generalitat Valenciana augmenten el servici amb trens especials en moments claus, com per exemple l'Ofrena i les Mascletades. Serà més de 500.000 de persones els que calculem que seran transportats a través dels ferrocarrils de la Generalitat Valenciana en su doble vertiente de tranvía i metro, i dir que les grans afluències o les grans concentracions que se daran en les noches de l'Alameda també seran atendides de forma molt directa i quasi permanente per part de la línia 3 del metro i de les conjunciones de les línies 1 i la línia 2. Yo creo que este año se puede decir que el papel que va a tomar los ferrocarriles como descongestión del centro de València va a ser un papel muy importante. Els trens de Renfe també ofereixen més servicis. Els dies 16, 17 i 19 funcionaran els mateixos trens que en dies laborables, però a més fins al 19 hi haurà trens especials entre les 12 de la nit i les 5 de la matinada. Els trens regionals reforcen totes les línies i l'oferta s'incrementarà en més del doble. A més, 25 línies d'autobusos prolongaran el seu servici fins que acaben els actes públics, al voltant de la 1 de la matinada.
Aquestes línies se sumaran a les habituals línies nocturnes. A més, es reforçaran totes les línies. Això no poden evitar estar nerviosos i impacients el matí en què el jurat visita la seva falla, en este cas la del Pilar. Molt nerviosos. Si mos posaren en la mà qualsevol un got en aulla, crec que la tiraríem de lo nerviosos que estem. I és que avui de matí és dia de visites, però la més esperada és la del gran jurat, que com hem vist en la falla de Na Jordana no perd detall i esta vesprada tindrà la gran decisió. Que la gent té ganes de festa es nota, i és que este matí ja era difícil fins i tot anar a peu pel centre de la ciutat. Gent arribada de distints punts del país, i no cal dir-ho, els japonesos que mai no fallen a la cita omplien els carrers, i cadascú disfruta la seva manera davant una falla. Lo que más me gusta prácticamente es la artesanía que tiene, y es muy bonito, todo, todo, todo. Es que no se puede explicar con palabras, hay que venir a verlo. El ambient que hi ha, que tota la gent està contenta i tot el món va ballant pel carrer, tota la convivència que n'hi ha, tot. Ja n'hi d'artistes i tot, el colorit de tot, tot, m'agrada tot. La música i les cercaviles en un dia com avui se sucedixen i en l'ambient no deixen de sentir-se els coets, però entre tant de moviment també hi ha gent que ha de treballar perquè els altres es divertisquen. D'ixos també n'hi ha molts. No, però ja està com acostumbrat. Es una cosa que tienes que hacerlo para que otros se diviertan, claro. Si no, por la fiesta no tendría aliciente, no tendría, en fin. Pero bien, pasamos bien. Vivimos el ambiente también. El bon dia que fa està animant el personal a recórrer una ciutat ocupada per les falles i per unes comissions ansioses per conèixer ja la falla guanyadora. Ells tenien a nit un compromís i el van complir, tot i els esglais d'última hora. Totes les falles havien d'estar plantades a les 8 del matí d'avui, i per això calia posar-se a la faena. A les 11 de la nit, Na Jordana era un vesper de gent anant i venint. Bé, són ara les 11 i mitja de la nit, que és el que vos queda? Vos queda, pues, en realitat, poca cosa. Tocar pintura, arrimar césped, este any anem molt bé, la veritat és que anem molt bé. Els retocs d'última hora són força importants, perquè en ells pot estar el treball de tot un any. A la Mercè, mentre els fallers estaven al castell, l'artista i els operaris treballaven de valent. A qui no li va pillar el bou va ser a Pepet. Sabia que havia de passar-se tota la nit a la plaça de l'Ajuntament. Crec que a les 4 pot estar tot acabat. Queda per l'hora de faena i ja a descansar. A Convent Jerusalem l'activitat era frenètica, tot i que alguns se la preníem amb molta filosofia amb el xocolata i els bunyols. Començava a fer fred, però els fallers resistien, amb l'artista a peu d'obra. Ahora realmente hay que ver un poco de prisa, uno no se sabe cuánto se puede tardar en montar todo el césped, en arreglar, en acabar las cosas. Cuando se planta la falla, ¿qué fan los fallers? Pues nada, tirar todas las escobas al aire y celebrar una pequeña fiesta en el casal, celebrar que ya hemos acabado de trabajar y se puede estar tranquilo, ¿no? Esperar el jurado que realmente... A la falla del Pilar estaven tots, fins el president controlant de prop les últimes operacions. Estic molt, molt content i molt alegre. Únicament la preocupació normal de que s'acabi tot al seu temps, a les 8 del matí només. Quina hora creu vostè que acabaran? Sí, home, a les 7 o 7 i quart. Uns més prompte i altres més tard, tots arribaren a l'hora. La nit de la planta, una nit d'alegria, però també d'infart, havia acabat. De les falles, 10 monuments participen en la secció especial, dels quals 4 debuten en la categoria. Tot i això, les favorites a obtindre el primer premi d'especial són les clàssiques. La guanyadora de les dues últimes edicions, Na Jordana, continua la trilogia de les arts i després del teatre i el cinema, enguany està dedicada a la música amb el lema Toccata i Fuga, opus 43. El cap de Mozart, els rostres dels Beatles i Louis Armstrong són les figures centrals d'esta falla. Miquel Santa Eulàlia és l'autor del monument, que té 18 metres d'alt i un pressupost de 15 milions de pessetes. El circ és el tema elegit per la falla de Convent de Jerusalem per a ironitzar sobre la política i la guerra electoral dels diferents partits. Dos elefants en difícil equilibri, que simbolitzen els partits polítics, descansen sobre un cotxe ocupat per mones i que està rodejat de pallassos. Agustí Villanueva i Albert Rajadell són els autors de la falla, que té un pressupost de 21 milions de pessetes i una altura de 22 metres. Espanya i la societat actual és comparada en la falla del Pilar amb els personatges de l'oest americà. Fora de la llei és el lema del monument, que presidix un altiu pistoler que imposa la seva llei.
Juli i Juli Sergi Monterrubio, amb el seu peculiar estil, són els autors de la falla que té un pressupost de 16 milions de pessetes i 20 metres d'alt. El drac de la falla de la plaça La Mercè aplega també als 20 metres. Representa el mal de la droga i dels vicis de la societat. L'artista faller, Josep Martínez Mollà, és l'autor de la falla amb un pressupost de 16 milions de pessetes. L'antiga de Campanar celebra enguany el 25 aniversari. Amb el lema Escola d'Artistes critica el món de les falles. Un submarinista representa l'artista de la secció especial Disposat a tot, és la figura central del monument. Josep Lluís Pasqual és l'autor de la falla que té un pressupost de 12 milions de pessetes i una alçària de 15 metres. La falla de la plaça del Mercat Central torna a la categoria amb el lema Esperit del mal, el culte als dimonis i la problemàtica social com a tema de fons. Ramon Espinosa és l'autor de la falla que té un pressupost de 6 milions i 15 metres d'alt. Entre les noves en la categoria, la falla Vall de l'Aguard, Pare Ferris, adopta una forma poc tradicional. Allargada, critica el món de la publicitat. Vicente de Meig és l'autor i té un pressupost de 100 milions de pessetes. Una altra nova en la categoria és la de l'Avinguda de Burjassot, Pare Carbonell, que enguany celebra el 65 aniversari. El món dels diners n'és el tema i l'autor, Joaquim Esteve. Té un pressupost de 4 milions i mig. També participen en la secció especial les falles de l'Avinguda de Burjassot, carretera de Paterna, i la de Llecla, Cardenal Benlloc. Fora de concurs, Josep Pasqual, Pepet, repeteix en la falla de la plaça de l'Ajuntament. De València i Dolces és el lema i critica els problemes del camp. El més espectacular és el cavall que fa 17 metres. La falla té un pressupost de 22 milions de pessetes. Així de contents estaven a nit els fallers de la Comissió Infantil d'Arxiduc Carles Xiva en conèixer que s'havien endut el primer premi de la secció especial i també el primer premi d'Enginyer Gràcia. I la satisfacció no era menor per a l'artista Francesc López de Picassent, que amb 23 anys és considerat un dels millors de l'especialitat. És el segon premi que aconsegueix en la màxima categoria, a més de dos ninots indultats el 1993 i 1994, després d'haver arrasat també en les fogueres d'Alacant de l'any passat amb el primer premi a les Carolines Altes i ninot indultat. Amb el lema Jugant amb l'espai i amb un pressupost de 3 milions i mig, l'artista ha alçat un monument arriscat. El canvi és en composició i sobretot de pintura, harmoniar-ho tot un poquet i crear aquesta espècie d'ingravitès que té tota la falla, que jo penso que és el secret. Si us doneu compte, se sujeta tot de l'escala i no toca ja més res en terra. I aquest secret és el que penso que m'ha dut al primer premi i a deixar assombrat el jurat. I tot el que ha portat la comissió, que de veritat és molt gran. Si tinc el president, que és una persona que l'estime molt. Des del primer moment, el monument havia encisat els fallerets. Muy bonita. ¿Qué es lo que més t'agrada d'ella? Pues el sol grande que hay ahí. Muy bonito. Y todos queríamos tener el primer premio. Y lo hemos conseguido. El màxim guardó arriba a esta falla que el buscava des de fa anys. Una gran ilusión porque ya llevábamos 10 años buscando esto. Era nuestra asignatura pendiente y por fin está en casa. I han sigut els 60 ninots que juguen a l'espai els que han portat el millor somni faller a la comissió Arxiduc Carles Xiva. El doctor Vila Barberà, que ha centrat la seva crítica en el món dels mitjans audiovisuals. La segona correspost al monument plantat per la comissió Pizarro Cyril Amorós. I el tercer guardó, atorgat per Canal 9, ha sigut per a una falla infantil, la del carrer Comte de Lumiares. N'hi ha cavaller de Godella. S'han llançat centenars de pets borratxos i enmig d'este caos d'espurnes, decenes de joves es passejaven tranquil·lament. Estiradors de Paterna, on se celebra cada any una de les majors cordades de la Comunitat Valenciana, han col·laborat al llarg de la matinada en este acte fallit. Ja les de flors cobreixen ja el tapís de la Mare de Déu dels Desemparats, que tots els anys s'instal·la ací a la plaça de la Verge de València. Van ser 50.000 els valencians que desfilaren i depositaren rams de flors que testimonien l'amor i el carinyo del món faller cap a la seua patrona. Centenars de valencians passejaven este matí per la plaça de la Mare de Déu per veure de prop la imatge de la Verge coberta de flors i, sobretot, fotografiar-se davant un monument únic en les festes falleres.
Ahir una part de les 375 comissions falleres confluïren des de diversos punts de la ciutat a la plaça de la Mare de Déu per a dipositar rams de flors i cistelles. L'ofrena és un dels actes més atractius de les festes falleres i renova cada any l'estima i devoció del món faller cap a la patrona de València. Ahir la desfilada començà poc després de les 4 i la tancava passada la mitjanit la fallera major infantil Lucía Andrés. La Mare de Déu rebé també un homenatge especial, el missatge de solidaritat de la falla Vall de l'Aguar Pare Ferris. Els llaços blaus i els coloms foren un record per als segrestats d'ETA i especialment per a José María Aldaya, faller d'honor d'esta falla. Es calcula que unes 40 tones de flors, majoritàriament clavells, rojos i grocs, adornen ja la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats i engalanen tota la plaça. Avui la desfilada continuarà i mans expertes col·locaran els rams fins a arribar a les 8 tones de flors amb les quals els valencians ofrenen a la seua patrona. Unes flors que adornaran per uns dies la imatge i les entrades de la Reial Basílica. Les últimes seran les de la fallera major de València, Elena Muñoz. Terra de les flors, de la llum i de l'amor, però també, sobretot, la terra de la música. Per això el Montfaller ha volgut retre un sentit homenatge este migdia als tres grans de la música valenciana, Tous, Padilla i Serrano. Eren les 11 del matí quan les falleres major infantil acompanyades de les Corts d'Honor han fet l'ofrena de flors al monument que Maximilià Tous té a la ciutat. L'homenatge al músic a banda de flors ha tingut un aspecte eminentment musical. Així s'ha interpretat l'himne regional que Tous i Serrano van compondre per a tots els valencians. Un acte que s'ha repetit davant el bust del mestre Padilla. A l'avinguda del Regne de València s'ha fet l'ofrena central del dia, el monument dedicat a l'il·lustre Serrano. Un homenatge de diferents comissions falleres a este gran compositor, però també a tota la música valenciana. Una música que lliga el poble amb els monuments fallers. La pólvora i la música van lligades completament a la festa, però des de sempre, des dels inicis de la festa, no? Llavors, claro, la música, que millor que tenint el mestre Serrano que fer un homenatge. A l'acte, a banda de les falleres majors i les seues corts, s'han afegit també les regines de les festes de Múrcia i les vellers del foc d'Alacant. Han desfilat davant el monument una trentena de comissions que han dipositat multitud de flors. L'acte ha acabat amb una mascleta. Per a una nit de falles, no agafar el cotxe. La cita de la nit és el castell, però per arribar fins allí, molts han de fer-se càrrec dels convidats que venen de fora a veure la festa. Fins i tot, el president Zaplana arriba a un casal en autobús amb membres de la plana major del partit a nivell nacional. En este cas, acompanya Jaime Mayor Oreja, de qui es diu serà un dels ministres d'Aznar, a fer una visita als fallers de camí al castell. Col·locar-se per a veure el castell, allí del riu Túria, és tota una aventura. Cal fer-se en un lloc en competició amb 300.000 persones que acudixen amb la mateixa intenció. Les espatlles del pare són el millor mirador per a disfrutar del panorama des de posició privilegiada i posició protectora per als que passen per primera volta la prova de la llum i el soroll. Ben abrigats pel fred de la nit valenciana, no hi ha por, subjetat de la cara del progenitor. Després del castell ve la disgregació. El següent pas en la nit de falles és recuperar forces. Als voltants de l'Albereda es ven aigua de València i alguns es munten la festa dalt i davall la moto. Es pot ballar als concerts de falles. Quan arriba la matinada, l'olor de la pólvora es barreja amb el fregit. El des dijunt primer són xurros, bunyols i xocolata. És la dieta base d'una nit de falles on a casa o al carrer el que menys es fa és, precisament, dormir. Durament, durant un mes, per tal de fer possible avui la nit més màgica dels valencians, la nit del foc, cap a la una i mitja de la matinada, així, al passeig de l'Albereda de València, es concentraran milers de persones per tal de disfrutar d'un espectacle que està assegurat. I ho està perquè, segons afirmen els responsables de la pirotècnia Cavaller de Godella, encarregada en esta ocasió del castell, durant 10 minuts ininterromputs, el cel de València es cobrirà d'una nova gamma de colors. Jo diria que el més destacable és tot, en conjunt, que el castell va ser el més destacable, però jo destacaria l'harmonia del disparo, la sincronització dels focs, el color que van a ser els colors per primera vegada que se van a disparar així en València, colors juvenils, colors primaverals, o sigui, és
un color més alegre, un color més és diferent als colors de la sala. Portem una nova gamma de colors. Per aconseguir el castell desitjat, des de les 6 d'este matí fins a les 8 de la vesprada, es col·loquen a l'Albereda 1.500 quilos de pólvora, 94 línies de dispars defectes, més de 10.000 metres de cable i més de 1.500 inflamadors elèctrics. Això, de defecte, és una bateria del 15, de color, i si no fa este inflamador, no agarra. Tot està preparat ja per a que esta mateixa nit, la de la vespre de Sant Josep, València torni a viure la nit del foc. Primer premi de la mà de l'artista Pasqual Guillem, qui ens parla dels nous invasors. Temes recorrents en les falles saguntines han sigut enguany la polèmica del Teatre de Sagunt i les qüestions municipals. La falla d'Eduardo Merelló del Port ha obtingut el segon premi. És obra del veterà Vicent Agulleiro. A Torrent, la falla Ramon y Cajal ha resultat la millor de les 24 entre grans i menudes que hi ha al poble. Ens parla dels contes xinesos. Esta falla ha acumulat 24 guardons i ha obtingut també els premis al millor llibret i al millor monument infantil. També en la comarca de l'Horta, a Paterna, la falla del 2 de maig ha repetit premi per segon any consecutiu. Guissot i el Molí com a base donen peu per a parlar de la Unió Europea i l'agricultura, dels polítics i de les eleccions. La falla Sornia ha estat la guanyadora a Burjassot. El negoci de la guerra, la falta de treball i les pensions, la vivenda i l'agricultura són els motius del monument. Cap a l'interior, a la zona castellanoparlant de la província de València, també hi ha falles. Les imatges són d'Utiel, on es viu la festa amb tota la intensitat des de fa 50 anys. Al Cira, a la Ribera, una comissió veterana, la de Camí Nou, ha plantat enguany la falla que el jurat ha considerat com la millor de les 35 que hi ha a la localitat. La falla Camí Nou va néixer fa 53 anys. El 2.500 fallers de Cullera alcen 13 monuments. Este, la falla L'Ataúd, ha sigut el que ha aconseguit el primer premi. El seu lema ens recorda que res no és el que pareix. La capital de la Safor ha tingut enguany unes falles que han plantat cara, quant a mida i categoria, fins i tot a les del Cap i Casal. N'hi ha prou per comprovar-ho vore esta del Jardinet, que ha rebut el primer premi de la Junta Local Fallera. Fa un homenatge als 100 anys de cinema i incorpora un espectacle de llum i so, seguint la moda que ha triomfat enguany. Xàtiva planta 17 falles, de totes la de la República Argentina ha estat elegida la millor. Amb el lema Carnestoltes Xativenc, la falla fa un repàs de les eleccions dels polítics i de l'Ajuntament de la capital de la Costera. El món de les falles és viu i sempre hi ha algun poble que se suma a la tradició. Enguany ha estat Novelé, a la Costera, que per primera vegada en la història ha fet una falla, esta. A la província d'Alacant també es viuen les falles amb esplendor. És el cas de Dénia, on enguany es planten 10 monuments. El primer premi l'ha aconseguit esta falla, la de l'Oest, on es fa una àcida crítica de diversos temes locals. Per a qual cosa? Per als mitjans de comunicació. A Benidorm són 3 les falles que es planten. Els Tolls, el barri Racó de l'Oix i la falla al centre. Enguany, la comissió d'Els Tolls ho recordarà especialment, ja que la Loteria Nacional va deixar el passat 10 de febrer 1.300 milions de pessetes. Per tant, alegria no falta en esta falla instal·lada en un barri obrer, Benidormer, que ha guanyat, a més, el Premi de la Crítica. I en este periple arribem al punt geogràfic més al sud de tota la comunitat on es planta i crema una falla, és el barri de Ravaloche, a Oriola. Una comissió veïnal manté la tradició des de fa 10 anys. Una falla gran i una altra d'infantil es cremaran demà, però també es faran altres actes festius i religiosos amb motiu del dia de Sant Josep. Les falles limiten pel nord amb Benicarló. Esta localitat del Baix Maestrat és l'última on fan falles anant cap a Catalunya. De les 10 comissions falleres que hi ha, la de Campanar amb el lema Contes Xinesos s'ha alçat amb el primer premi d'enguany. És la segona vegada que esta falla guanya el màxim guardó, tot i ser la més jove de la localitat. Les falles de Borriana han assolit una categoria que ha anat paral·lela a la tradició de la festa a la ciutat. 17 monuments s'han plantat enguany, amb un pressupost global de 35 milions de pessetes. La falla Don Bosco s'ha fet creditora del primer premi. Més cap al sud, la Vall d'Uixó participa en la festa amb 5 monuments. El món faller s'ha consolidat enguany
amb la creació de la Junta Local Fallera. Esta falla, de la comissió Pensat i Fet, s'ha endut el primer premi, amb el lema de la vida real. La Llosa també té la seva falla. Els veïns d'este poble de la Plana tenen un únic monument i ho fan d'acord amb les normes tradicionals. La falla del Bunyol està dedicada enguany al món de la mar.